Biaguasp saluda els seus nous aficionats. El de l'Alu ha canviat segona B per preferent, tot per jugar amb la camiseta del seu poble. La veritat que tenia moltes ganes ja de venir a jugar aquí al meu poble, feia molts anys que no jugava, i bueno, un poc ens ajuda els meus amics i vinga, vine i tal, i a passar gust. No ha estat fàcil deixar l'Atlètic Balears, però els pocs minuts dels que ha gaudit amb Mànix Mandiola l'han ajudat a prendre aquesta decisió. Va ser una decisió un poc muda, no? L'entrenador, pues, per dir-ho, si no confiava en jo, i no me l'enteníem, i bueno, i pues, arriba un moment el futbol, pues, que has d'aturar i canviar, no? Un jugador que vol és jugar i passar gust. Han estat 6 temporades de blanc i blau, en què només canviaria una qüestió. La llàstima, per estar no poder aconseguir aquest ascens que tantes vegades pues, els hi fa tanta il·lusió, no? Com a club i com a aficionats. Poques vegades se te presenten aquestes oportunitats, no? D'arribar a la final amb opcions. Els partits va venir així com va venir i bueno, tampoc no hi pot pensar més, no? El futbol així és el que passa. Però bueno, la veritat que he disfrutat molt i me sento un Balearí com és. Enguany, des de la distància, espera que l'Atlètic torni a intentar pujar a la divisió de plata. Jo crec que sí, no? Com a club, com a entitat, com era el Balearí, sempre ha d'optar en el màxim, no? Que és intentar fer campió de Lliga, que és una cosa molt complicada que nosaltres vàrem aconseguir, i a fer la lligueta i després intentar aconseguir 700. Ho haurà de fer sense Biaguasp. L'Alaroner ha tornat a casa.